També cenyim-nos al que indica aquesta reserva d'esmena. Si em permeten, els posarem un pèl amb antecedents perquè quedi ben clara la postura del grup parlamentari liberal. En un primer moment, en comissió, ho recordaran perfectament els meus companys de la comissió legislativa, varen votar en contra l'esmena de l'articulat que en el seu moment proposava el Partit Socialdemòcrata, perquè enteníem que es podia obrir certs greuges comparatius i certs greuges per l'administració, incrementant el cost per l'administració pública a l'hora de negociar aquests períodes de descans. Però va ser arrel d'una consulta a posteriori amb membres del Sindicat de l'Ensenyament Públic, en el qual ells van manifestar la seva preocupació i el seu desencís en veure que hi havia una molt bona oportunitat, com era aquesta llei tan necessària del cos d'educació, per centrar i marcar i regular de manera clara com s'havien de gestionar aquests períodes de descans, i es deixava passar aquesta oportunitat. La motivació que ens porta a nosaltres en aquest moment a entendre que sí que calia aprofitar aquesta oportunitat, perquè la veiem com una bona oportunitat, era un bon moment per posar-nos a discutir, en aquest cas, vostè, senyor ministre, òbviament, amb els membres del Sindicat d'Ensenyament Públic, per mirar de regular i implementar un sistema, en aquest cas, que permetés conciliar la vida laboral amb la familiar, que al cap i a la fi era la preocupació per part de molts d'aquests components. El fet d'haver d'estar disponibles, per exemple, en aquestes setmanes que són vacances escolars, com poden ser la de Tots Sants, la de Carnaval, Setmana Santa, i que ara queda això amb una mena d'un buit legal que no queda massa determinat. Per això vàrem demanar de sol·licitar un canvi de vot, i per això en aquesta esmena contemplàvem de bons ulls que es mirés de regular. Aquesta era la nostra preocupació. Això sí, òbviament, amb les dues parts entenent que calia trobar un acord. Parlant d'acords, em sap greu que en aquests moments no hi hagi el senyor cap de govern, però m'agafaré amb unes paraules i justament faré referència a dos dels ministres que el senyor Toni Martí també ha fet referència aquest matí, el senyor Sílvia Calbó i el senyor Eric Jové. Perquè avui la Sílvia Calbó, la senyora Sílvia Calbó, perdoni, m'ho ha posat molt bé. Ho ha dit tal qual. Vostès i d'altres d'aquesta cambra que es dediquen a demonitzar el que són els acords i els pactes, vostè avui ho ha dit molt bé. Acord. Convergència de voluntats. Efectivament, senyora Calbó, convergència de voluntats. I afegiré, permeti'm la llicència, un afegitó. Convergència de voluntats per aconseguir allò millor pel país. En això no hi ha res de dolent. Ho farem una mica, penso que tots som de la mateixa generació, com ho feien al Sesame Street, amb exemples, amb l'arbre té sèsamo, com amb exemples molt evidents. Definició, acord, convergència de voluntats. Exemple, ben proper. Fixi-s'hi bé. El senyor Eric Jové em diu que no ho veu bé. No pateixi, senyor Jové. Hi ha el senyor Jordi Troquet, representant de Liberals d'Andorra. Al mig de la foto, el cònsol major d'Encamp, representant de Demòcrates per Andorra, el senyor Jordi Torres. I a l'esquerra de la foto, el senyor Joan Sanz, representant del Partit Socialdemòcrata. Acord, convergència de voluntats. Per arribar, senyor Martí, s'està perdent l'explicació que li feia justament per a vostè. Sisplau. Del que significa un acord i una convergència de voluntats. Això. I amb això no es pot demonitzar. No me'l faci tornar a explicar, que li he explicat pel senyor Jové, que tampoc li arribava a la vista. Tres persones de tres partits diferents que busquen un acord, com deia la senyora Sílvia Calbó, que un acord és una convergència de voluntats. No els demonitzin, els acords. Qui està disposat a trobar acords, els hem de trobar. I vostès, justament, han tingut aquest problema en trobar acords, perquè vostè mateix, senyor Martí, ens ha proposat un pacte d'estat per la sanitat que no l'hem vist, o ens va proposar inclús anar conjuntament a Europa, tots plegats, i ja va repartir una mica aquí la vida d'acompanyar i es va quedar en un no-res. Per tant, qui no saben i qui no entenen els acords, la senyora Sílvia Calbó sí que ho entén, vostè no l'entén, senyor Toni Martí. I he de dir, senyor Jové, que de vostè, en aquesta oportunitat que hem perdut de trobar un acord, també m'estranya moltíssim. I li he de dir perquè segurament, no tinc una bola de vidre, però segurament, com a mínim, segon aquesta legislatura, és l'última vegada que vostè i jo podem interpel·lar directament en aquesta cambra. I li he de dir, en tant que president de la Comissió Legislativa d'Educació, Recerca, Joventut i Esports, i també com a conseller general del grup parlamentari
Liberal, ha estat un honor i privilegi poder treballar amb vostè directament. No em cauen els anells a dir-ho. I ho diré tantes vegades com faci falta. Perquè vostè i jo n'hem trobat molts d'acords. Malgrat les diferències ideològiques que ens separen. Per què? Perquè no teníem el ben entès i ha estat un debat dialectal, un enfrontament dialectal sa i enriquidor, que trobarem molt a faltar, per altra banda, però que ens ha permès arribar a acords. No sé què passa, però que quan vostès treballen en manera col·legiada, que vostès ho diuen tantes vegades, que potser aquest mantra de demòcrates per Andorra fa que llavors això es dissemini pel camí. I tornant a l'esmena que ens ocupava, penso que aquesta esmena era una bona manera de demostrar que es podia arribar a alguna mena d'acord. Dit això, el grup parlamentari liberal donarà suport a aquesta reserva d'esmena. Si em permet, senyora Palmitjavila, feia referència que no entenia el per què havia fet aquesta explicació de l'acord o no. Potser sí que ha estat una mica enterrat en calçador, li ho reconeixo, però sí que aprofitava justament el que li estava dient al senyor Eric Jové, que em sorprenia que no s'hagués pogut arribar a un acord en aquest punt quan penso que no era tan difícil, perquè justament, si no, ens trobem en aquests enrocaments que estem vivint avui, en aquests moments, a la cambra, que sobre un mateix tema hi ha dues manifestacions realment oposades i sembla que ningú una mica vulgui cedir, allò de baixar del burro, no? Doncs justament aquesta capacitat d'arribar a acords que li esmentava i li reconeixia en el senyor Jové i que em sorprenia. Per això justament havia començat per aquest gairebé panegíric explicant aquest acord. Acord, per cert, senyor Toni Martí, que s'ha aconseguit per una convergència de voluntats en el comú d'encamp. Allí els demòcrates per Andorra, el Partit Socialdemòcrata i els liberals d'Andorra s'han posat d'acord pel bé de la parròquia. Arribar a acords és bo, no és del dimoni, ni de bon tros. Torno amb el que deia el senyor Jové, que mencionava, llegia literalment aquesta acta i li ho reconeixo, si no, no estem pas en desacord, senyor Jové, em consta perfectament la seva capacitat d'arribar a acords i em sembla que ja s'avançava una mica en el que era el debat de la llei. De fet, aquest format de discussions en els quals ens haguem d'avançar amb reserva d'esmenes fa que anem desvetllant una mica quin serà el posicionament final en el debat de la llei, i ara ja hi arribarem, però estem perfectament d'acord en aquest sentit, senyor Jové, i penso que tindrem ocasió de parlar-ne d'aquí alguns minuts, de les bondats que també té aquest text legal. Insisteixo, pensem que en aquest articulat en concret potser sí que era una bona oportunitat per reflectir de manera clara què suposaven aquests períodes de descans, perquè no hi hagués aquesta mena de discussió que avui penso que és dissortada, que no caldria. Si ens haguéssim aprofitat, i per bé que altres legislacions no ho facin, no és excusa perquè no ho puguem fer nosaltres perfectament. Hi havia aquesta oportunitat, penso que és una oportunitat desaprofitada, i a més anava molt amb la línia de pensament que penso de manera gairebé unànime. Veiem que darrerament l'unanimitat d'aquesta càmera no és evident, però de manera gairebé unànime, per tendir cap a mesures que tendeixen a la conciliació professional, a la conciliació laboral i la familiar. Per tant, encabir aquesta mena de debat i mirar quina mena de regulació volíem, que és un pas on no hi hem arribat, i segurament cadascú de nosaltres, cada formació política, haguéssim tingut segurament matisos força diferents, però és un debat que no hem pogut fer. Sí que nosaltres aquí reivindiquem aquesta oportunitat perduda. Convinc amb vostè que el posicionament, penso, com a mínim, de part del grup parlamentari liberal, perquè fa aquesta esmena ha quedat perfectament clar i, per tant, no tenia pensat tornar a intervenir, però sí que ho faig arrel de les darreres declaracions de la senyora Palmitjavila, que m'han deixat del tot perplex i astorat, li dic sincerament, per dir-ho col·locat, és allò de si em punxen no em treuen sang. Quan vostè ha dit que en les discussions amb els sindicats aquesta llei no la volien mirar massa, que el que els interessava més era la llei de la funció pública, que és la qual volien parlar, i vostè crec que ha dit literalment que els semblava tot bé. Perplex i astorat. És com m'he quedat jo. Perquè si no, expliqui'm vostè que hi ha concentració multitudinària per part del funcionariat per queixar-se d'aquesta llei, perquè que jo sàpiga no els van fer pas l'onada ni els van aplaudir per aquella llei. Era una concentració de queixa. Per tant, per això els dic, no voldria entrar en un debat que ara no pertoca, però m'ha deixat del tot perplex. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora Palmitjavila. Perdó, aquí segurament jo m'he confós, no parlava de la llei de la funció pública, parlava que ens van venir a veure per la llei del cos d'educació i que en relació a aquesta llei ens van dir que ells no tenien res a dir, que realment l'havien consensuada amb el Ministeri, que els hi anava bé, però estem parlant de la llei del cos d'educació, no em referia a la llei de la funció pública, i si ho he dit això, m'excuso i ho rectifico perquè no era la meva intenció. Gràcies per recordar-m'ho, senyor Costa.